Des de fa uns anys, la plantilla a la Caixa sospitava de l'existència d'una fórmula tan secreta com la de la Coca-Cola. La fórmula que determina la plantilla que falta o que sobra. El DTT-AU. Senyors de la direcció, i diem només senyors perquè de moment encara no hi ha senyores, així no es pot treballar. És clar que podem dir que som més eficients i més productius. Si en som menys i en fem més. Però el que passarà és que les enquestes de qualitat posaran en evidència aquestes fórmules màgiques de retallada de personal. Entre d'altres coses, és impossible fer activitat comercial. La qualitat de servei se'n ressent. No es pot segmentar i tampoc es pot conèixer bé a la clientela. Com s'assigna la plantilla a les oficines sense tenir en compte ni la càrrega de treball ni el model comercial pel que ha apostat la Caixa? I què passarà en temporada de vacances? Ara que s'estan fent els quadres, els missatges que circulen semblen anar tots en un mateix sentit. És probable que la direcció us solucioni tot amb la fórmula Boomer, que ja us explicarem properament. En el full informatiu d'aquesta setmana parlem de la posició extrema de la patronal en la negociació del nou conveni. Congelació salarial, reducció dels triennis en un 50%, mobilitat absoluta, flexibilització de la jornada. Tot per millorar la competitivitat, retallades de drets per a les plantilles, que han de pagar els plats trencats dels directius que ens han conduït a aquesta situació. Les plantilles no en som responsables. Comissions Obreres no analitzarem els mecanismes de moderació salarial si no es garanteixen les fórmules de revisió que permetin arribar a un conveni equilibrat en conjunt. Volem un conveni col·lectiu que sigui un instrument eficaç per a la defensa de l'ocupació en el sector. Amb tu serem més forts per defensar-nos contra els despropòsits de la patronal. No et quedis al marge.